l'espera i no m'ho ha dit mai el tio. Resulta que ell l'espera, potser vol que fem un trio. Doncs que vingui en Janeta, que així serà distret, que vingui també el de les llums i farem un quartet. I potser en tindràs 5 si comptes el Pipa i el de la plaça, que jo amb ella ja n'hi he vist. I ara jo t'ho explicaré i potser et deixo fet a pols, però el que el brillant vol és quedar-se ell no sol. A mi mai m'ha preocupat. Jo penso en Catalunya i en la natalitat. Que curiós el noi d'Esplugues, sempre es posa a cantar quan en surt a la conversa el tema de follar. Ai, perquè noia, això em crema. Ara tu em diràs que aquí s'ha parlat d'algun altre tema.